Alba Torrents continua fent història amb Espanya. La jugadora de Binissalem s'ha convertit en la segona màxima anotadora en la història de la selecció. Els 18 punts de l'altre dia en la victòria contra Ucraïna i els 13 de nit contra Bulgària deixen els seus registres en 2021 punts anotats amb el combinat nacional. Tot en 155 partits, i això fa una mitjana de 13 punts per partit. L'Alé de l'Ekaterinburg va obrir el seu caseller anotador contra les búlgares amb aquest triple, però el seu repertori al pavelló de Guadalajara va ser ampli. També va deixar alguna assistència com aquesta, amb Marta Xargay, ahir segona màxima anotadora de l'equip amb 14 punts. Torrents també va estar ben atenta de l'Ell Cistella, amb el rebot ofensiu per castigar la defensa rival. La mallorquina es va mostrar imparable durant la primera part en què va anotar 11 dels 13 punts que va marcar. De fet, Torrents va tenir un 100% d'efectivitat. Tots els intents que va fer varen acabar dins la cistella. Un triple i 5 de 5 en cistelles de 2 punts. La Balear també va aixecar el públic del seient amb aquest alley-oop al segon temps. Alba acumula ja 2.021 punts amb Espanya, però encara té a 741 punts Amaya Valdemoro, màxima anotadora espanyola. Lucas Mondelo va dosificar Torrents al darrer quart en el que ha estat una nova exhibició de l'equip espanyol. La principal ventaja nuestra es que estas jugadoras son muy competitivas, odian perder y siempre empiezan de cero. Espanya ja està virtualment classificada per l'Eurobàsquet del 2019.